Vam parlar concretament amb la Sònia Martínez, que ella és directora de la residència d'avis de Caldes d'Estrac. Volíem saber, Sònia, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos. Quina és la situació que esteu vivint vosaltres en la residència? Sabem que hi ha hagut una defunció, una àvia causada possiblement pel coronavirus. No sé si això ja ho heu pogut confirmar o encara no. Hola, bona tarda. Aviam, moltes gràcies per rebre'ns. Primer de tot, aviam, aquesta senyora no sabem si va morir o no pel coronavirus. Aquesta senyora, el divendres dia 20, va començar amb un quadre febril i amb saturació baixa. Vam trucar al nostre metge, vam trucar després al 112 i la cosa va quedar que havia sigut un quadre gripal. Val? Aleshores, aquesta senyora, el dilluns ha mort, va morir el dilluns. Nosaltres no tenim metge perquè el nostre metge està en quarantena perquè ha estat en contacte amb un positiu i la nostra DUI, que és la infermera, està de baixa per una intervenció quirúrgica. Quan nosaltres tenim manca d'un dels dos professionals, hem d'anar al nostre cap de referència. Davant d'aquesta defunció, vaig trucar al nostre cap de referència i un altaveu em deia que havia de trucar un 328 per demanar dia i hora. I jo no volia això, jo volia que o sigui, algú vingués a certificar la defunció. Vaig anar personalment al CAP, vaig picar la porta i no hi havia ningú. Em vaig adreçar a la policia, li vaig explicar el que ens havia passat i em van dir que havia de trucar al CAP de Llavaneres. Vaig trucar al CAP de Llavaneres i em contestaven exactament el mateix que al CAP de Caldetes. Vaig trucar al CAP d'Arenys i el mateix. I va arribar un moment que dic, ostres, dic, a qui hem de trucar perquè vinguin a certificar una defunció? Vull dir, a qui truco? Bueno, al final vaig trobar el CAP de Montalpac, que està aquí a Sant Vicenç, a una doctora, que em va dir, explica'm què és el que t'ha passat, i et faré el certificat de defunció via telèfon, perquè jo no em puc desplaçar fins al teu centre. Val? Aleshores, me'l van fer, i un cop que li vaig comentar el que havia succeït, em va dir que podia haver estat un possible coronavirus. I dic, bueno, i ara jo això com ho sé? Dic, perquè, clar, dic, aquesta senyora l'hem tingut 3 dies, aïllada, per cert, perquè de seguida que ens van dir que era un quadre gripal i tal, vam decidir aïllar-la a una habitació. La vam posar tota sola. Val? Aleshores, em van certificar la defunció, vaig tenir que desplaçar-me al CAP a buscar aquest certificat i davant del dubte de si aquesta senyora tenia coronavirus o no, truco al Departament de Salut. Vaig trucar al Departament de Salut, que em van atendre molt i molt bé. He de donar les gràcies, que sempre després, o sigui, a l'altre cantó del telèfon, sempre hi ha gent que t'ajuda, perquè jo ja estava en un estat de nervis que em pensava que em moria, vull dir, amb ganes de plorar, molta impotència, perquè digués que no poden venir ni a certificar una defunció. Aleshores, aquesta noia em va adreçar al servei d'epidemiologia, vaig parlar amb una infermera, que també em va atendre molt bé, que em va passar després amb una doctora, que em va dir que no li podien venir a fer la prova del coronavirus a una difunta. I em va dir els protocols que havíem de fer, els que ens envien cada 2-3 dies actualitzats, val? I dic, vale, dic, estupendo. Tenim que hi ha a les dues companyes que compartien habitació amb aquesta difunta, d'acord? Aquestes dues senyores tenen unes patologies que fan que una d'elles no pugui estar en una habitació de 4x4. Té demència, no para quieta, va amb caminador, té cardiopaties, sempre té estats d'ansietat, i l'altra senyora és invident, sempre va amb corticoides perquè té problemes pulmonars i també sempre està amb broncodilatadors. D'acord? Aleshores, que algú em digui què fan... Perdoneu, és que estic una mica nerviosa, que tinc que dir moltes coses. Tranquil·la, Sònia, tranquil·la, t'estàs explicant perfectament, digues. Aleshores dic, si una persona que a nivell cognitiu, nosaltres, ens hem d'estar a casa amb un espai d'una mitjana de 90 metres quadrats, amb un balconet o una finestra, i ja se'ns cau la casa a sobre, expliqueu-me què hem de fer amb una demència que no entén ni comprèn el que tu li estàs dient. Que ella es vol moure perquè és un belluguet.
com t'ho planifiques, tu, això? Clar, nosaltres tenim aquí els protocols, que estan molt bé, que ho fan de la millor manera possible, però una de les coses que diuen és heu de tenir disponibilitat d'habitacions individuals. Això no es correspon amb la realitat. L'objectiu d'un centre és tenir totes les habitacions ocupades. Val? En previsió del que pogués passar, nosaltres el dia 12, que va ser quan, gràcies a Déu, ja des de la Generalitat vam rebre instruccions i ens van dir no podeu tenir visites de familiars i no podeu fer ingressos, vam poder tenir una habitació buida, que va ser on vam redirigir aquesta senyora el divendres. Però si no, on els hem de posar? Al gimnàs? Al pati? A l'entrada? Que m'expliquin a mi com t'ho fas, perquè el problema és l'espai. Ningú ha previst aquesta situació. Tu no pots tenir una planta buida en previsió de, i menys en un centre. Vull dir, és que això és inviable. Aleshores, bueno, que m'expliquin què hem de fer amb aquestes dues senyores pobretes meves, que només porten un dia de confinament. Una, ho he entès molt bé, perquè cognitivament està relativament bé, però l'altra, les auxiliars que s'han d'avui treballant, se les han hagut de manegar per fer una barrera amb les butaques de la sala d'estar perquè aquesta senyora pugui moure's 3 metres amunt, 3 metres avall. Però això ha sigut avui. Demà com anirà el dia? A tot això, el personal està treballant en una situació d'incertesa perquè no sabem si aquestes senyores són positiu, perquè són possibles, probables. I hem d'estar patint 14 dies més aquesta situació, tot el personal, que hem estat en contacte amb la senyora difunta i aquestes dues senyores les primeres, que és que això és una de les qüestions que vull de, bueno, explicar, no? Expressar. Doncs moltíssimes gràcies, Sònia Martínez. Tenim el conseller en línia que t'estava escoltant, has fet una radiografia perfecta de la situació que esteu vivint. Estàs aixecant el dit, per tant, vol dir que encara vols afegir alguna cosa. Sònia, digues, digues. Sí, aviam, aquesta senyora, he de dir que va morir ahir a les 8 del dematí, sí? I l'han vingut a buscar avui a 3:15 de la tarda. Val? Si això està passant ara, que aquí no estem en el pic, què passarà? Una altra cosa... Ai. Bueno, no sé. És que són moltes coses, crec que he explicat Sònia, tot. Sònia, deixa'm preguntar-te dues cosetes. A nivell de material de protecció, a nivell del personal, em deies que el personal sí. Està inquiet per la situació que esteu vivint, lògica, normal. Tu ho deies, tu mateixa ho deies, ningú preveia aquesta situació que estem vivint tots plegats i estem en una situació que les coses comencen a complicar bastant per aquesta xifra de contagis. Volies afegir alguna cosa més o...? Sí, nosaltres... No, a nivell de materials... Perdona? A nivell de materials, esteu coberts? Material. Nosaltres ja fa dies teníem un correu on ens hem d'adreçar per si tenim algun aïllat o algun positiu, val? En previsió de no trobar-nos nosaltres sense material, jo ja vaig enviar un correu que ens han facilitat, val? Però fins que tu no tens una certesa, no t'envien aquest material, que pot trigar 2-3 dies. Ara m'han contestat que quan ells tinguin material ens el faran arribar. Entretant, avui de l'Ajuntament de Caldes d'Estrac ens han facilitat 2 equips complets, que evidentment, quan els fem servir, no els podem llençar a la brossa, perquè és que no en tenim més. Si tu has d'entrar una mitjana de 7 vegades a aquesta habitació, multiplica 7 per 15, quants trajes necessites? Bosses d'escombraries, que és el que acabarem fent, perquè és que no n'hi ha un altre, i tots som comprensius i ho entenem, vull dir, entenem la situació. Però, ostres, no poden venir-li a fer la prova a aquestes dues senyores, que les tenim aïllades sense saber el que tenen, que possiblement no tinguin res, que la senyora que va morir tenia un quadre gripal. Però és això. Però és la seguretat, la garantia de saber exactament què ha passat. Està clar. Home, clar. Sònia Martínez, moltíssimes gràcies per fer-nos confiança, per explicar el vostre cas. Una abraçada forta. T'estava sentint, deia el conseller, i volíem saber també la valoració que em feia d'aquest retrat que estaves fent de la situació que es troba aquesta residència de Caldes d'Estrac, conseller. Doncs és una situació molt complexa, que és la situació que està vivint
gran part del teixit residencial d'aquest país, perquè no estava preparat per una situació d'aquesta, i és la realitat que ens trobem. Nosaltres hem estat fent un anàlisi dels més de 1.000 residències de gent gran que té el país. Hem pogut dividir-la en tres àmbits: les residències tipus C, que són residències molt petites, que no tenen possibilitats d'espais de confinament, perquè aquesta és una de les realitats que ens trobem, residències que s'han anat fent al llarg de molts anys i que són molt petites i que és molt complicat fer el confinament, o residències tipus A, que sí que tenen aquesta possibilitat de fer el confinament. I entorn d'aquestes situacions anem actuant. Com ha explicat la mateixa directora, nosaltres ja fa una setmana que vam preveure una situació d'aquest estil i vam dir que no hi hagi cap ingrés per tenir espais habilitats per poder fer confinaments. Les dificultats del confinament amb una persona que té alguna situació de demència en som conscients, però és per la seguretat d'ella i per la seguretat de tots els altres residents, perquè el que som conscients és que quan es trasllada hi ha problemes, i perquè hi ha problemes patològics inherents a les persones que estem atenent en residències. Un altre aspecte que és clau i crec que és important, a l'acord en què hem arribat en salut i demostra la preocupació que tenim, és que el dijous, que en principi el ministre ha dit que ha d'arribar aquestes proves ràpides de Covid, s'ha situat en el mateix nivell de prioritat els professionals de les residències dels professionals sanitaris. I això és perquè tots entenem que és la mateixa realitat i ho hem de treballar conjuntament. I a partir d'aquí és el que anem fent dia a dia, treballant dia a dia. Com bé ha explicat la directora, enviem EPIs, ara, vull dir, els 40.000 que vam repartir el cap de setmana, ens van donar just per les urgències. Sí que tenim uns criteris perquè fins que no ens arribin aquells que ens han promès des del Ministeri que arribarien, i encara no han arribat, nosaltres el que anem fent és això, perquè van centralitzar. Fins i tot ja s'ha donat casos d'alguna patronal del sector residencial que havia demanat EPIs, que els tenia allò compromesos amb un proveïdor, però que no han arribat perquè la centralització ha fet que l'Estat se'ls quedés. Estem treballant, crec que aquesta setmana tindrem un alleugeriment entorn dels EPIs i això serà una molt bona notícia, i després treballar entorn d'aquestes realitats. És molt més complexa, i pel que explicava la directora, és un tipus de residència com aquestes, que són molt petites, que tenen pocs espais d'aïllament, que no residències més grans on pots treballar els espais d'aïllament de forma més coordinada, i especialment si es dona el cas que, a part, les dues persones d'atenció sanitària de la residència, una està de baixa per una operació i el doctor està ara mateix en aquesta situació de confinament, entenem aquesta sensació dura que estan patint molts professionals. I aquí sí que també vull aprofitar un moment per fer un reconeixement, perquè estem fent grans reconeixements al sector sanitari d'aquest país, i l'hem de fer amb grandíssims professionals, però no ens hem d'oblidar de l'esforç que està fent el sector social i especialment el sector de residències, amb tot el seu ventall de professionals, des de les gerocultores fins a les infermeres i infermers, fins als metges de les residències, i també del personal d'altres tipus de residències. Hi ha residències de persones amb discapacitat, que també és una realitat que estem treballant. I s'ha de fer un reconeixement a tot el sector en un moment molt complex, on ens trobem una realitat que, a part, afecta especialment, per perfil de la malaltia, a les persones que tenim.